l'Atlètic Sant Just jugarà la Copa del Rei contra el Mallorca, en un partit històric davant d'un equip de primera divisió. Per mi l'escut de l'Atlètic és identitat. El fet de crear-lo des de zero, venir des de baix de tot, des de les últimes categories, poder pensar, ostres, he arribat a una cosa que vam crear fa res, com qui diu, hem arribat a poder competir contra tot un primera divisió a la Copa del Rei. És l'objectiu que perseguíem des de que vam aconseguir quedar tercers. Ho resumiria com un somni. Molt content pel club, pels jugadors que han fet un treball increïble per poder disputar aquesta eliminatòria i la veritat que molt content i il·lusionat. L'Atlètic Sant Just ha canviat el concepte de futbol que hi havia a Sant Just i ha convertit Sant Just en un referent a nivell futbolístic, no només pels santjustencs, sinó també per tota la gent de la comarca i més enllà de la comarca. Força Atlètic! Per mi és un orgull poder representar els colors d'aquest club en un partit tan històric com aquest. Anirem amb l'ambició màxima, amb ganes de competir, amb ganes de posar-li les coses difícils i a partir d'aquí, òbviament, a gaudir al màxim del moment i a veure què passa. Si donem el millor de nosaltres, segurament el somni no és impossible. Jo espero que donem la sorpresa, la veritat, a veure si ho podem fer, però sobretot amb molt de respecte perquè sabem que ells són molt superiors a nosaltres. De gran satisfacció veure que Sant Just estarà competint contra tot un primera divisió, contra tot un Mallorca que és campió de la Copa fa 2 anys, sobretot de crear una connexió entre club, afició i poble que sigui única en aquest partit tan especial per nosaltres. El que m'aporto jo és el recorregut del dia a dia. Estic jugant contra un equip de primera divisió amb els meus amics, amb els que després disfrutaré de les altres coses de la vida. I per mi això és el més important. Uau, que és el que hem aconseguit amb 15 anys de presència en el futbol català. Força Atlètic!